El dissabte es produirà un augment de la nuvolositat al llarg del dia, de sud a nord de la Comunitat Valenciana. S'esperen pel matí ja precipitacions i en algun cas alguna tronada inclús en la província d'Alacant. Aquestes precipitacions aniran avançant a poc al llarg del matí i per la costa de la província de València també, de sud a nord. No s'esperen grans quantitats de precipitació. El diumenge les precipitacions seran prou generalitzades a la província d'Alacant, encara que no passaran de moderades. A la costa de la província de València també seran freqüents i s'esperen més disperses conforme es desplacem cap a l'interior de la província. També a Castelló es produiran precipitacions però més disperses, dèbils i menys freqüents. Les temperatures mínimes el dissabte baixaran, mentre que les màximes pujaran lleugerament. El diumenge les temperatures mínimes pujaran, mentre que les màximes baixaran. Tant dissabte com diumenge els vents predominaran de l'est, a excepció de la façana litoral on bufaran de nord-est amb ràfegues moderades.